la capçeta vermella. Hi havia una vegada una nena que es deia... que li va demanar a la seva mama... No, no, Mireia, demana-li. Vull portar... I la mama li va dir, porta. Porta. I li va donar el cistell a la caputxeta. Judit, agafa el cistell. Li va donar el cistell a la caputxeta i la caputxeta va anar caminant pel bosc. Vet aquí, que va aparèixer per allà un llop. I li va dir... Ras, preguntar-li primer com es diu. Digue-li qui ets. Qui ets? Vale, la capa d'aquesta vermella. I a on vas? I a casa d'àvia. I el llop li va dir, el camí més llarg. I la caputxeta va anar caminant pel camí més llarg. El llop va picar la porta. I l'àvia va dir... L'àvia va dir, qui hi ha? Tot la caputxeta perduta. Ja està, passa, passa. Ara, passa, passa. I ja? I el llop va entrar per menjar-se l'àvia. I l'àvia, corrent, se'n va amagar a darrere de l'armari. Molt bé. Vés aquí que el llop es va posar dins del llit, va arribar a la caputxeta i va picar la porta. Qui és? La caputxeta, mare. Passa, passa. Què tens? Veure's? Millor. I el llop corrents es va menjar la caputxeta i es va estirar al llit de l'àvia per fer la digestió. Vet aquí que per allà passava un caçador i va escoltar els ronquits del llop. L'àvia no ronca. A veure, l'àvia no ronca. L'àvia no... L'àvia no ronca. I va entrar a casa de l'àvia a veure què passava. Quan va veure un llop, li va obrir la panxa. Li va obrir la panxa i d'allà va sortir la caputxeta i l'àvia. Quina ara. I l'àvia i la caputxeta van marxar amb el caçador. El llop, quan es va despertar, tenia molta set. Es va aixecar del llit, va anar al riu per beure aigua.
i es va ofegar. Mai més es va saber res més del lloc. I així va ser com el caçador va ajudar a l'àvia i a la caputxeta. I com t'ha contat, ja